Bé, aquesta tarda tindrem entre nosaltres a dues persones excel·lents que coneixen molt bé la trajectòria de la figura que venim a conèixer i a manejar. Molts de vostès és el doctor Alexandre Frías Roig, ja l'han sentit a parlar, el coneixen, i de totes les activitats que durant l'any Frías, que va ser el 2017, hem fet, una d'elles és conferències, i dins d'aquestes conferències el que avui sentiran és la que és més completa des del punt de vista global d'enfocar totes les facetes que va practicar el doctor Frías a la ciutat de Reus en benefici dels infants. Les persones que tenim aquí són a l'esquerra la Dolors Quintana, llicenciada en Geografia i Història. No sé si dir actriu, artista, Una miqueta de tot. una mica de tot, molt bona declamadora, molt bona oradora. I al seu costat, el doctor Pere Líndez, també metge, que ha sigut director de l'Institut de Puericultura de Reus des de l'any 97 fins al 2016, en el que es va veure que la funció de l'Institut de Puericultura ja no tenia sentit donat els canvis estructurals i que la puericultura i la pediatria es fan als centres sanitaris, bé sigui les àrees bàsiques de salut, bé el propi hospital. Doncs, però durant aquest període va ser, per tant, ets un successor del doctor Frías i després del doctor Álvarez, no? I també al mateix temps és coordinador del Departament de Salut Pública de l'Ajuntament de Reus. Amb tots dos hem coincidit durant l'any, amb el Pere Líndez hem format equip per tirar endavant les iniciatives. Només vull dir dues coses que segurament ells diran amb molt de més detall respecte al doctor Frías. En el desenvolupament del caràcter de les persones, de la personalitat i del caràcter, hi ha diverses etapes descrites per psicòlegs des de fa molts anys, Piaget, Colbert, després, en el que en una fase més inicial, es veu això en la infància, el nen funciona sobretot a base del que és els estímuls, de la recompensa i el càstig. Si faig això em castigaran, si faig això em premiaran. I això fins als 7, 8, 9 anys, aquestes són les normes morals que regeixen la ment dels nens. La persona avança amb l'edat, madura, es dona compte que forma part d'un context social i llavors se va acomodant, se va avenint a les normes acceptades per la societat. I no som el mateix si haguéssim nascut en un altre entorn social, fos amb una població del centre de l'Àfrica, a Bangladesh, o amb una família esquimal. És a dir, tindríem unes normes de conducta, comportament, les diferències entre el que és bo i no és bo serien molt més grosses que el que són en els que convivim en un entorn que sabem quines són les línies vermelles que no podem trepitjar. Aquesta fase del desenvolupament de la personalitat se'n diu fase convencional, convencional, en el que tots estem d'acord que la línia vermella o la línia contínua amb una carretera no la podem xafar, que doncs, per tenir el títol d'un màster, ara que parlàvem d'això, doncs s'han de cursar els estudis, no? Això és la fase convencional. L'anterior que hem dit és la fase preconvencional. I existeix una tercera fase a la que no tothom arriba, que és la fase postconvencional. És la fase de les persones que entren amb una visió que és més àmplia de lo que són les normes, lo que tocaria el metge que quan ja no està de guàrdia, allí se li ha acabat, la seva feina, I no m'estendré perquè són ells els que han vingut a fer la conferència. Doncs el doctor Frías va ser d'aquests.
postconvencional. Va anar més enllà del que era el seu propi estricte deure. No funcionava pel premi i pel càstig. Funcionar pel premi i pel càstig també pot ser treballo perquè em paguen i rebo un benefici. O arribo a l'hora a la feina perquè si no me cridaran l'atenció. Això seria una fase preconvencional. Per tranquil·litat de tots vostès, he de dir que en el nostre dia a dia tots tenim moments de fase preconvencional, convencional, i espero que també tinguin moments de fase postconvencional, que és aquesta que pertany a la categoria que els filòsofs diuen supererogatòria i que en el llenguatge popular diríem herois. En el fons, el doctor Frías, ells ho explicaran, era un heroi. Bueno, aquí els teniu, el doctor Pere Líndez i la Luz Quintan. Moltes gràcies, doctor. Abans de començar a fer la presentació, volem agrair als amics i actors amb qui he compartit moltes vegades escenari, la Victòria Figuerola i el Josep Maria Roig. La Victòria posarà veu a un escrit d'Isabel Rodés en nom de les mares reusenques agraïdes a la tasca del doctor Frías. Isabel Rodés va néixer el 1901 i va morir el 1980. És periodista, va col·laborar assíduament al Diari de Reus, va publicar poemes i articles a la revista reusenca Color, el Diari Avui, va col·laborar a la postguerra institucions benèfiques reusenques com ara les Dames de la Cruz Roja, doncs, i també al Setmanari de Reus i a la revista del Centre de Lectura. Durant anys va fer un programa setmanal a Ràdio Reus que es deia Coses amables de nostra vida. I Josep Maria Roig li donarà veu a un escrit on el doctor Frías expressa els seus sentiments davant la pèrdua familiar i la seva dedicació a la infància. Doncs, i ara, doncs, després de fer aquesta prèvia, perquè no han sortit al cartell i s'ho mereixen perquè també col·laboren, doncs passem a començar el tema. Primer de tot, com és habitual en aquests casos, donar les gràcies a la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia per oferir-nos la possibilitat de fer aquesta presentació sobre el doctor, aquest personatge tan important de la nostra ciutat com el doctor Alexandre Frías Roig. Hem volgut reflectir la seva tasca com a metge i fer unes pinzellades sobre la seva vida personal. Un professional reconegut més enllà de les fronteres d'Espanya. Un home generós que va oferir els seus serveis, sense afany de lucre, desinteressadament a tot aquell que ho necessitava. Va editar diversos llibrets que va pagar de la seva butxaca sobre la importància de l'alletament i la higiene en els recent nascuts i els infants, així com la protecció a les futures mares, i que els regalava, aquests llibrets, quan s'assabentava de la propera maternitat d'una dona. Ell, que tant va fer per la infància, va perdre els dos fills, molt joves, i al cap de poc temps d'aquesta pèrdua també la dona amb 60 anys. Potser per això va fer com fan els esperits excels, que la resta de la humanitat fos la seva família, lluitant a vegades contracorrent per oferir una vida millor als seus conciutadans i deixant per la posteritat un missatge d'amor al proisme i generositat difícil d'entendre en aquests temps que vivim. Amic d'un altre filàntrop, Evarist Fàbregas, que es va engrescar amb els projectes del doctor Frías i que va facilitar l'adquisició de l'edifici on duia a terme la seva feina. L'Institut de Puericultura ha dit també, com tots habitualment el coneixem, la Gota de la Llet, on actualment ofereix serveis l'Ajuntament de Reus relatius a la salut pública. Començarem parlant del doctor Alexandre Frías Roig en la seva vessant més personal. Infància i joventut. El doctor Alexandre Frías neix a Reus el 20 d'agost de 1878 al segon pis de la casa número 19 de la Raval Bajo de Jesús, avui Martí Folguera. Una placa identifica aquest fet. Fill d'Isidoro de Frías i de Fontanilles i de Maria Roig Rovira. Era el tercer de quatre germans. En una entrevista feta a Madrid l'any 1956 defineix el seu pare, ell mateix. Era doctor en filosofia i letres, catedrático numerario de l'Instituto de Segunda Enseñanza de Reus, abogado y perito agrónomo. Dotado del don de la elocuencia, cultivó la poesía y la prosa, pero sobre todo era un espíritu alegre que comunicaba su optimismo a cuantos le trataban. La pena fue que tuve la desgracia de perderlo cuando yo contaba 12 años solamente. A la seva mare la va perdre el 29 d'agost de 1885, quan tenia 7 anys. De la seva mare sabem per testimonis que sempre la va trobar a faltar.
Hi ha un poema sobre això que li va escriure Pere Gebellí l'any 1900... Perdó, 1950... Sí, perdó, perdó. És que tenia un ball de dates ara, perdoneu. 1958. Amb motiu de la unificació de restes familiars que va fer i que posa en evidència la tendresa que inspirava Alexandre el record de la seva mare. Us ho llegiré perquè és, crec que és molt... Bueno, com tots els que li van dedicar, és molt emotiu. Diu així: a vos, doctor Frías, que no vau conèixer la vostra mare i ara en recolliu les restes en un nou nínxol. Ara per fi l'abraçareu i no us serà la vida tan avara perquè ja no us serà tan car el preu d'una abraçada als ossos de la mare. Vos, que no en vau saber la fas i dins l'enyor se us migra la infantesa rere el desig d'un bes i el niu d'un braç que collireu marcits en la bellesa. Però us esperen lluny, plens d'infinit, rere el silenci d'una nova albada. I vos, de nou, us sentireu petit en l'immortal repòs d'una abraçada. Gener del 1958. El 1888 ingressa a l'Institut de Segona Ensenyança. El doctor Frías és el primer per l'esquerra assegut a terra. Al morir el seu pare, l'any 1890, el seu tiet, Carles Roig, el col·loca d'aprenent a la farmàcia del seu amic, el pintor José Llobera. El podem veure darrere del mostrador. El contacte amb el pintor va desenvolupar la seva sensibilitat artística. Al mateix temps va practicar l'ofici d'impressor a la impremta de Don Pedro Bofarull, on es publicava el diari de Reus. L'any 1894 aprova l'ingrés a la Facultat de Medicina i es guanya la vida com a pràctico a la farmàcia que tenia a Barcelona el reusenc Don Francisco Sardà. Més tard, en les farmàcies de Cornellà de Llobregat, Sant Joan d'Espí, Sant Baudili de Llobregat i Colònia Güell. L'any 1895 començà la carrera de magisteri i el primer curs de medicina. A la foto el podem veure, el primer per l'esquerra, a la sala de dissecció de la Facultat de Medicina de Barcelona l'any 1897. El 21 de juny de 1902 es llicencià en Medicina i Cirurgia per l'Universitat de Barcelona. Ara passarem a un altre vessant de la seva vida com a metge. Això li toca al Pere. L'Ametlla de Mar. L'Ametlla de Mar va ser el primer poble amb el qual va exercir el doctor Frías com a metge. En una entrevista que li van fer quan tenia 79 anys, li van preguntar per què va estudiar medicina i ell va respondre que va ser per prendre per l'interès de guanyar-se el pa, que tot ser humà té i el desig que de la seva família, de que com ells, cal tenir una carrera. Va escollir la del metge perquè li va semblar la més fàcil de fer. Tingueu en compte que el 1898, llavors tenia 20 anys, va aprendre l'ofici de barber i es volia dedicar a ell, però un problema estomacal li va privar de fer-ho. A l'Ametlla de Mar va arribar el 14 d'agost de 1902 i va ser el seu primer lloc de treball, tal com he dit. Però per començar va necessitar demanar un préstec de 1.000 pessetes, de les d'abans, que li van servir per pagar el títol, per despeses de l'establiment i per poder viure i obrir el consultori. Al cap d'uns anys d'exercir-hi, va fer una estadística de la seva consulta, el resultat del qual va ser que de 40 defuncions que havia tingut en un any, 10 corresponien a adults i 30 a infants. Aquest fet va assentar en la seva vocació per la cura dels infants. El 1905 va ingressar en el cos de metges i el 1906 va ocupar la plaça de metge titular de l'Ametlla de Mar. Aquí el veiem acompanyat del farmacèutic, el rector i un altre capellà. A l'Ametlla de Mar va tenir les primeres experiències mèdiques amb les malalties infeccioses, la tuberculosi i els primers casos d'Espanya de Calassar, dels quals va escriure diversos articles i després faria la seva tesi doctoral. En aquesta foto el tenim vestit amb l'uniforme d'oficial i damunt del cavall fent de metge del cos de carabiners, de costes i fronteres. Els carabiners van ser creats el 1829 i la seva missió era la vigilància de costes i fronteres i la lluita contra el contraband. Aquest cos va donar suport a la República durant la Guerra Civil i va ser dissolt el 1940 i les seves funcions i els seus membres van ser integrats a la Guàrdia Civil. El 28 de juliol va dimitir del seu càrrec de metge titular de l'Ametlla de Mar per anar a Reus.
i parlant de l'Ametlla de Mar, va tornar al cap de 55 anys. L'acompanyava el doctor Josep Maria Guix Sugranyes, amic i poeta, que va dirigir un monogràfic a la revista Urbs, dedicat al doctor Fries, amb motiu del seu 80 aniversari. Aquest viatge li va fer molta il·lusió. És que més a poc a poc les diapositives que jo. Sí, ara estan amb els nens, amb els que eren nens. Aquí el podem veure amb mariners que ell va atendre quan era petit. Ara passem a l'altre apartat, que és la família. I ara li toca a la Dolors. L'11 de desembre de 1905 es casa amb doña Eudalda Torreblanca i Serra, en Cornellà de Llobregat, a qui va conèixer quan treballava de pràctic a la farmàcia d'aquesta població. El 26 de març de 1907 neix la seva filla Maria i el 16 de juliol de 1911 neix el seu fill Alejandro. Us passem dues fotografies dels seus fills. El 19 de novembre de 1920 va morir la seva filla amb 13 anys i el 21 de setembre de 1937 el fill amb 27. El 24 d'agost de 1943 va perdre la seva esposa a l'edat de 61 anys. Aquest banc és la rèplica d'aquell en què Alexandre Fries va passar moltes hores davant el nínxol familiar. Es diu que els treballadors del cementiri li ho van proporcionar. L'Ezequiel Gore, suposo que el coneixem tots prou bé, va parlar de l'existència d'aquest banc i de la seva pèrdua per l'acció del temps en la inauguració de l'espai museístic de metges il·lustres a l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus. I per aquest motiu l'actual Ajuntament el va recuperar en homenatge al seu record. Es pot veure una plaqueta que ho diu. És molt emotiu. S'agraeixen aquest tipus de consideració envers aquells que formen part de la història de la nostra ciutat. Ara li cedeixo el pas al... Ara anem a parlar del metge científic. El 1912 dona un curs de bacteriologia i el 1921 crea el laboratori municipal en el que va treballar i va escriure articles i llibres sobre les malalties següents. El tifus exantemàtic, anomenat popularment el piojo verde, ja que és una malaltia transmesa a través de les picadures dels polls. Sobre la higiene i el còlera. La còlera és una malaltia que es transmet a través de l'aigua i és convenient aplicar mesures higièniques per evitar la seva transmissió. El paludisme Salou i el seu sanejament. Salou en aquella època estava envoltada d'aiguamolls que provocaven la proliferació del mosquit Anopheles causant de la malaltia. I la profilaxis de les febres de Malta o brucel·losis. La brucel·losis afecta principalment a persones que treballen en animals o productes derivats de la llet. El 1918 llegeix la seva tesis, el calafar infantil a Reus i su comarca. El calafar o leishmaniosis és una malaltia transmesa per una espècie de mosquit, el flebotomo, que viu en els aiguamolls i la picada fa una llaga i després pot tenir diferents formes de presentació. Les més freqüents són la cutània, afectant a la pell o les mucoses, i una altra visceral que afecta al fetge i o a la melsa. El doctor Frías va ser el tercer metge en diagnosticar aquesta malaltia a Espanya i en la seva tesis va descriure el diagnòstic de 9 casos mitjançant l'observatori al microscòpic del protozou que la causa. La tesis es va publicar i es va difondre per tot el país, sent una obra de consulta molt important. Una altra malaltia sobre la que va publicar i va treballar va ser la sífilis i l'ús del salvarsan o arsfenamina, que era un medicament derivat de l'arsènic i que es deia la bala màgica o el 606, pel nombre de proves que va tindre que fer el seu descobridor, Paul Ehrlich, per poder matar la bactèria que causa la sífilis sense que tingués uns efectes secundaris importants en l'ésser humà, en definitiva, que no el matés. En aquesta diapositiva el veiem el 12 de març de 1911 donant la primera injecció endovenosa del salvarsan. Sobre la ràbia, també va publicar articles i va ser un pioner en aplicar la vacuna antiràbica del doctor Ferran, que consistia en un tractament intensiu de 5 dies. Aquí el veiem ajudat per la seva esposa posant la primera vacuna antiràbica a una nena de 7 anys, natural de Gratallops, el 13 d'agost del 1912. Aquí podem veure anuncis sobre la ràbia i el 606,
que administrava la seva consulta, publicitat de la revista Puricultura i de llet que es venia a la casa Codé i a l'Institut de Puricultura, de què després en parlarem. Com a curiositat, aquí podem veure que feia anuncis de tres llocs de, diferents de Reus on va tindre la consulta, a l'Arrabal Sant Pere, a l'Arrabal Bajo de Jesús i a l'Arrabal de Santa Anna. Diplomes i reconeixements. El 1956 va rebre la, comunicació de que l'havien concedit l'Orden Civil de Sanitat con encomienda de plata i ell va contestar al Ministeri dient que ja l'havia rebut el 24 de juliol del 1950. Com veieu, era un home honrat i que es mereixia haver rebut l'Orden no dos ni tres cops, sinó molts més. Al març del 1956, l'Ajuntament de Reus va demanar al govern espanyol la Gran Cruz de Sanitat. No se li va concedir, però l'Ajuntament li va donar al 1958 la medalla al mèrit municipal. Aquí podem veure diplomes de protector i soci d'honor i el diploma de pare exemplar i participacions en congressos que va fer el doctor Frías. I anem a veure fotos dels congressos. El 1928 va presidir la secció d'higiene del 4 Congrés Nacional de Pediatria a València, al que el corresponen les dues fotografies superiors. Aquí és visitant un, hospital i aquí la foto de rigor oficial dels participants del Congrés. I el 1933 va ser vicepresident del 5è Congrés de Pediatria a Granada. Aquí el veiem a la, l'Alhambra de Granada i ell era el primer de l'esquerra aquest petit. A veure, què han dit d'ell? El doctor Codina Castellví l'any 1918 el descriu així. Com era ell? Hombre pequeñito de talla, enjuto de carnes, rubio, de amplia y descuidada barba, de pelo ondulado, abundante, con un mechón blanco en la frente, de mirada viva e inquieta, de rasgos fisionomónicos muy marcados y expresivos, con gran vivacidad de movimientos, locuaz, con correcta expresión catalana, inteligente, con gran acopio de conocimientos en la especialidad pediátrica y en las faenas de laboratorio, y todo ello coronado por una portentosa imaginación que lo empuja y estimula a ampliar los horizontes de su obra, a sostener su increíble laboriosidad y a acrecentar su nunca entibiado entusiasmo. Segons Martí Queixalós, el doctor acudia al lloc on havia estat avisat que hi trobaria un infant malalt, infant que ben poc se li donava que fos de família benestant o treballadora, de jornal diari o orfe atès per les monges de la Caritat. Cobrava la visita, una pesseta o pessetot, segons l'època, per tal de no avergonyir i haver d'escoltar les gràcies dels pares de l'infant malalt. Però deixava damunt la taula, dins el paperet de la recepta, un o dos duros per tal que els sortís franca la visita i la medicina. Quan vulguis, Victòria. Isabel Rodés, cuando la misión maternal en el sector de familias pudientes habiese desvirtuado hasta el extremo de entregar a los niños a las amas de cría, muchas veces sin analizar demasiado, lanzaba el doctor Frías la voz de alerta a los cuatro vientos y día tras día, con esta tenacidad tan nuestra, nos gritaba su mensaje: madre, debes criar a tus hijos. Las madres reusenses, todas, elevamos nuestro homenaje de gratitud a este sacerdote de la infancia. Él ha suprimido una tremenda mortalidad infantil que fue baldón en nuestras estadísticas, librándonos de esta terrible plaga como de un nuevo rey Herodes. Doctor Frías, las madres reusenses os veneran. Moltes gràcies, Victòria. Gràcies. I Xavier Amorós no podia faltar en, aquests escrits, el nostre estimat Xavier Amorós. I diu: Reus està en deute amb el doctor Frías, amb el metge Frías. Li hauríem hagut de fer un monument com una catedral. Ja en tenim un de monument grandiós, el del general Prim. El general Prim va ser molt simpàtic pels de Reus,
vescomte de Bruc, comte de Reus, marquès de Castillejos, gran d'Espanya i duc de la Victòria. Capaç de canviar governs i règims, d'expulsar del tro la reina Isabel II i d'anar a fitxar un monarca estranger, Amadeu de Savoia, com el Barça va anar a fitxar el Ronaldinho. Però Joan Prim va començar la seva carrera matant i fent matar carlins a baioneta calada i d'assassinar marroquins a cop de sabre. Ell es va servir, com el Franco, de la mort al Marroc per fer-se famós. El doctor Frías, en canvi, salvava vides sense parar. Milers de reusencs li deuen la vida, directament o de forma indirecta, i va fer escola. Reus ha estat sempre en l'avançada de la puericultura. Afortunadament, tots els reusencs que saben qui era ja li han fet un monument dintre del seu cor. Tot Reus hauria de portar al cor la imatge del doctor Frías. Em sembla que la va brodar, eh? Ho va brodar. Ho va brodar, és veritat. Anem a parlar ara del puericultor. Com ja he dit abans, el 1909 va deixar l'Ametlla de Mar i es trasllada a Reus, on es va desenvolupar com el metge puericultor. El 1913 és cabdal amb la vida d'Alexandre Frías i en la creació de la Gota de la Llet i l'Institut de Puericultura. És en aquest any que realitza un viatge d'orientació professional per tota Europa, França, Alemanya, Bèlgica i a Suïssa, en concret a Ginebra, on visita la Gota de la Llet que dirigia la doctora Champadal, la qual li va suggerir la creació d'una a Reus. Les Gotes de la Llet van sorgir a la fi del segle XIX. La primera va ser fundada a França en 1894 pel metge Lluó Dufour. Van ser creades per pal·liar els problemes de desnutrició i alta mortalitat infantil en les famílies més humils que no podien alimentar els seus fills. En aquest viatge va tenir contacte amb les idees de l'higienisme i la cura dels infants que havien llavors per Europa. La higiene social. Bueno, fruit d'aquestes idees, al febrer de 1916 va donar una conferència sobre higiene social, defensant el control de les fronteres, la vigilància dels edificis i rentadors públics, el control de la prostitució, recordem que va ser precursor del tractament de la sífilis amb el Balsarsan o 606, les cuines econòmiques per la classe obrera, en el lloc d'enterrament dels cadàvers ell ja recomanava la cremació dels mateixos, dia que no a les presons i sí a les cases de correcció, un jornal mínim, l'assegurança obligatòria de malalties i accidents. En aquesta diapositiva veiem la composició de lo que era una gota de llet del doctor Barlot a París a finals del segle XIX. A l'esquerra veiem pesant els nadons, la del mig és la visita mèdica, amb les mares aquí esperant, i aquesta, la darrera, es veia ja donant la llet a les mares i als nens. Però tornem a la puericultura. Després d'arribar del viatge, el 29 de novembre del 1913 va donar una conferència en el centre de lectura titulada Impressions d'un viatge d'orientació sanitària per Europa, a la qual assisteix l'Evarist Fàbregas, empresari, banquer i polític que va ser el mecenes i el suport imprescindible per portar a terme el projecte de la creació de l'Institut de Puericultura del doctor Frías. El 1914 va manifestar públicament que començava la seva campanya contra la mortalitat infantil i Déu que ho va aconseguir. A final de 1916 es crea l'Associació Reusenca de la Caritat, precursora de lo que seria la Vidriola de l'Infant, que va ser fundada el juliol del 1921 per protegir i assegurar la viabilitat econòmica de l'Institut de Puericultura. Al març del 1917, Evarist Fàbregas compra l'edifici actual de l'Institut de Puericultura i el va posar gratuïtament a disposició del doctor Frías, fins que el juliol del 1926 el va vendre a la Vidriola de l'Infant per 12.500 pessetes de llavors, que el que serien aproximadament, amb la conversió de l'augment de la vida, uns 6.000 euros d'avui en dia, o un milió de pessetes. O més. Institut de Puericultura. El 5 de gener del 1919 inaugura l'Institut de Puericultura un acte protocolari al Teatre de Bartrina. Veiem el doctor Frías aquí de peu, el que passa que es va moure la cara i ha sortit una mica borrosa el doctor Frías. Va ser el primer de tot l'estat amb un servei integral.
de gota de la llet lliurant biberons, esmorzars i berenars als infants. També tenia un consultori tocològic, un centre maternal i pediàtric d'urgències, es feia higiene i vigilància dels nens, es feia visita als nens malalts als seus domicilis, es donaven les vacunacions, es feien les revisions escolars, se feia un servei de préstec de bàscules pes a bebès, se feia guarderia, incubadores, se feien anàlisis de llet i orina, es donaven cursos i es publicaven revistes i opuscles. L'Institut de Puricultura va tenir problemes econòmics per tirar endavant, malgrat li concedien subvencions l'Ajuntament, la Diputació o la Generalitat. Al final, no sempre rebia el total concedit, sinó més aviat la meitat o no res. Per solventar aquesta situació, l'Alexandre Frías va demanar ajut als ciutadans de Reus, organitzant actes benèfics, rifes, buscant benefactors, fent edició de segells, taxes, etc. Tot i més del que us podeu imaginar, sense defallir i treballant de valent. El doctor Frías va passar a consulta fins al 1962, llavors tenia 84 anys. Tot i el seu bon caràcter, si es trobava davant de mares que mostraven manca de preocupació i deixadesa vers els seus fills, la renyava amb vehemència per a fer que augmentessin la cura i l'atenció dels infants. Cursos. L'Institut va fer el 1921 un curs de puricultura per a infermeres, que va anar continuant al llarg del temps, i el 1924 va començar el primer curs teòric i pràctic d'iniciació a la puricultura per a dones, que es va fer fins al 1960. El 1950, com a novetat, i per anar a aquests dies de la igualtat, va fer un primer cursillo de puricultura per a homes, i que després de 8 sessions se li donava a l'assistent un diploma de pare exemplar. El que passa que en aquella època només se'n van fer 3 edicions d'aquest. Les colònies escolars. Arran de la corrent de pensament europea de l'higienisme que va aprendre en el seu viatge, el doctor Frías va ser el precursor de les colònies escolars amb l'objectiu de que els infants tinguessin una bona alimentació i inculcar als nens la higiene personal, que prenguessin el sol pel que fa a la vitamina D, que es converteix en activa i evita el raquitisme, i fent sobretot activitat física. I el que eren aquells els banys de sol, que eren molt importants. El 1923 es van fer les primeres colònies a Riudecanyes i totes les següents a Salou. El 1933 van participar també, a part dels nens de Reus, nens de l'Aragó i de Madrid. Amb la Guerra Civil es van deixar de fer. Publicacions. El 1914 publica de la seva butxaca Consejos a las madres que van para criar bien a sus hijos. El 1925 fa la primera edició de Lo que deben saber las madres, que era una publicació per a tothom i àmbit divulgatiu. El 1957 va fer la sisena i última edició. Després també tenia aquesta revista que era Puricultura, que era una publicació més culta i dedicada per professionals i gent de més alt nivell cultural. Es va fer la primera edició el 21 i el 36 es va fer la darrera. Ara anem a veure una còpia de lo que deben saber las madres. Això era el llibret que ell donava, i en el qual trobem capítols que eren primeres atencions, lactància materna, canvi d'alimentació i quan se l'ha de desmamar. La segona edició tenia 84 consells i la cinquena i darrera 146, perquè quasi va duplicar la quantitat de consells amb el temps. Anem a veure els cartells i la divulgació com feien el doctor Frías de les seves idees i com ho volia que arribés a la gent, i sobretot se feia a través de la imatge i el grafisme més que no pas la lletra, però ja veureu que n'hi ha de lletra i n'hi ha que sense lletra. Aquí veiem el niño necessita aire puro, sol i agua, el mateix que hem dit de les colònies escolars, els banys de sol i la netedat. En aquest altre tenim les... era per fer els horaris de les mamades, que es feien cada 3 hores, a les 12, a les 5, a les 6, i durant la nit recomanava saltar-se'n una i fer 6 hores de descans. Un altre cartell és les muñequilles, que era un grapat de sucre embolicat en un drap que es mullava en aigua i es donava a xuclar per calmar els plors dels nens, cosa que era dolenta, per massa sucre. Aquí un altre cartell per fer gràfica la lluita contra les mosques, que eren transmissores de moltes malalties.
En aquest veiem com ensenya, amb aquesta cartell l'ajudaven a donar consells a les mares, perquè dia que les embarazadas aconsejamos a los 7 meses un baño cada 15 días, a los 8 meses un baño semanal y a los 10 meses dos baños a la semana. Estos baños serán tibios y si el médico no dispone otra cosa. Aquest altre és un cartell molt bo per fomentar la lactància materna, i llavors és el nen plorant i dient: "No quiero el biberón, quiero el pecho de mi madre." Molt mono, no? Aquest altre també molt utilitzava el grafisme, la serp, el perill, la mort, quan el xumet caia al terra i després havia el costum de tornar-li a posar. Ara avui en dia això ja ho tenim més en compte, i la gent quan cau el canvia o el neteja, però ell fer servir aquests cartells per poder fer aquests consells. Aquest és un cartell que encara està penjat a l'Institut de Pericultura, que és una màxima en llatí, que diu que la salut és la pedra angular dels nens, és la pedra angular de la nostra societat. Si no cuidem la salut dels nostres nens, desapareixerà l'espècie humana. Salus fueri es petra angularis espècie humana. El 1923 crea un model de vestit que és molt semblant als que tenim ara. Aquí veieu com en èpoques anteriors, això és quasi romana, els lligaven ben lligats. Ell va dir: "No, el nen té que estar amb uns bolquers, el vestit ha de ser ampli i que sigui fàcil de posar i treure per netejar-lo." Aquest altre veiem un ex libris, que és el segell que ell posava en totes els seus llibres, per dir que era seu. Li va fer un grafista, i el que diu és: "El nen no ha de morir", damunt de la calavera, significant l'esperit de la seva vida. La victòria del nen, de l'infant sobre la mortalitat, la seva lluita sobre la mortalitat infantil. Anem a veure cartells, o sigui, a part del grafisme, també per la gent que sabe llegir, ell va fer aquests dos cartells. Diga: "El desarrollo del niño ha de ser vigilado besándolo periódicamente", que és l'esperit de les gotes de llet que hem vist abans. "El niño que no aumenta de peso está enfermo o mal alimentado. Es perjudicial dar muñecas y chupenes a los niños", que és el cartell que hem vist. O sigui, reforçava amb lletra el que fèiem els grafismes. "Es perjudicial mercer a los niños para dormirlos. Los niños no deben beber vino porque los excita e intoxica." També encara continua estant el vi fa sang, i quan estava nen anèmic se li havia de donar vi perquè això anava bé per les anèmies. El consell que totalment vigent i continuen fent-ho igual: "A los 3 meses se les ha de vacunar o antes si hay viruela." Això és el que diem abans. I no fa tant. Hi ha coses que han canviat i altres que no. Les vacunes les tornem a donar exactament igual. "La mujer que lacta a sus hijos es más madre que solo los pare. Antes de los 6 meses el niño no se alimentará más que con leche." La lactància materna, que també ara ha tornat... En aquella època va sortir les lleis artificials i les dides, o sigui, la gente pudiente no donava de mama, sinó que es buscava una dida per donar-li. I després va sortir els bebès, ja no calien dides, però ell lluitava i ja defensava la lactància materna, que ara ha tornat a estar vigent. "Antes del año ningún niño debe ser destetado. Es peligroso destetar a los niños durante el verano", perquè llavors se feien servir els biberons, "y en més mosques, més perill d'infeccions. Solo se criará el niño con biberón cuando sea imposible criarlo al pecho. El niño debe dormir solo y al menos de 12 a 14 horas diarias." Bueno, anem a veure més cartells. Aquí un altre cartell és: "No es la enfermedad la que mata, sino la ignorancia." Aquest també és un leitmotiv que ell tenia d'inculcar els cursos, els opuscles, donar coneixement a la població per cuidar bé els seus fills. I un altre cartell de lactància materna, d'un dibuix d'una mare donant el pit al seu fill.
En aquesta fotografia de dalt es veu, es pot veure com s'esterilitzava i embotellava la llet, i en la foto inferior es pot veure on estaven posats els cartells que hem llegit i que he ensenyat abans. Això era la sala d'espera, que estava entrant a mà esquerra, i aquí era on se donava i repartia la llet. També podem veure propaganda i etiquetes de, que es posaven els productes que es feien a l'institut. Donava ja kèfir, que donava també suero làctic, fèiem iogurts i la llet de vaca, fèiem polvos secants, que eren per quan el nen s'irritava la ingle, era per secar, i el iogurt, que, bueno, que és el que donava el doctor Frías. El mes de juny del 1932 es va inaugurar el centre maternal a l'Hospital Municipal amb el servei gratuït per personal facultatiu de l'Institut d'Apricultura. Constava de 3 sales amb 4 llits i una sala d'incubadores, amb menjador, despatx i consultori. L'objectiu era fer deixar de parir en els domicilis i atendre millor les parteres i els seus fills. En aquest centre es donava llet, productes dietètics i vestits pels neonats. I ja per acabar del poricultor és aquesta gràfica que va fer ell, amb el qual es demostra i es veu com el doctor Fries va aconseguir disminuir la mortalitat. Aquí veiem una ratlla que és quan apareix el doctor Fries, diu, faig una campanya contra la mortalitat. Aquí més o menys es veu que en blanc és la d'Espanya i en taronja la de Reus. Llavors, és a partir d'aquell comença, el començament no té gaire puja i baixa, però després aquí veiem aquesta baixada i aquesta pujada. Tenim un pic aquí que és just a la guerra, que és el que va fer que augmentés la mortalitat. I ara us deixo ja amb la Dolors per acabar els poemes. Poemes i escrits. Sobre l'Institut de Puericultura, Ramon Vinyes, pintor i amic seu, diu: Institut de Puericultura, edifici modest, instal·lació perfecta, refà a Sisa Salut la tendra infància, un metge benemèrit com pioner d'altura, amb científic d'alè, mai amb vagància, i s'ha en bandera un nom, puericultura. I després d'activitats ésser curull, amb ferma voluntat i esguardant el lluny, bastir el que en saber de metge n'és entranya, i bé pot pregonar que és de Reus orgull, nostre institut és el més vell d'Espanya, maig del 1931. En homenatge a l'amic i benefactor dels infants, doctor Fria d'Antoni Correig. Somrís del nostre cel, dins la pupila d'un vol d'infants que animen el carrer. El poble de demà neix i es perfila en l'esclat del seu viure juganer. Quanta alegria, els tendres cors gravada al so de la campana dels gegants. Amb quin enyor el flam de la tronada farà encendre llur somni d'homes grans. Reus, que els veu créixer i creix amb ells, s'inclina sobre els seus jocs i es vol tornar joguina perquè el recordin amb amor fidel. Vol que ells arrelin en son cor de mare. Llur vida d'homes serà tan més clara com més profunda la primera arrel. Dístic de Josep Maria Arnabat per al doctor Alexandre Frías i Roig. Només una paraula, plena de tendresa. Infant, corona el vostre front en la bellesa. Doctor Frías, el puericultor de Rafael Vila i Bernils. Tot exaltant l'eterna primavera, 80 cops de mall cauen encems i en el mar de la vostra cavallera desfà la nau del bé, veles i rems. Teniu un verb que rima de música la paraula indecisa dels infants i en el gest ofreneu de mica en mica la vernissada llum de vostres mans i en el drink blau de cada llar novella sobre el nu de l'espai pintat d'ocells la mare jove aprèn la cançó vella en la vostra pedrera de consells. A la memòria del doctor Alexandre Frías i Roig, de Francesc Martí Queixalós, als 100 anys del seu naixement. Vas passar per la vida fent el bé, empapat de ciència i de proïsme, reusenc, excels reusenc,
El teu reusenquisme fou de llar, de salut i de carrer. Un senyor doctor i metge tu vas ser, i perdona el meu tu, que el teu carisma va créixer quan va créixer el fatalisme que orfe de fills perduts a tu et va fer. Què podria dir jo en memòria teva als reusencs que t'havien conegut si ni record ni estima han pas perdut? Si sóc jo tanmateix un dels infants que en mèrit del teu viure sense treva, perquè així ho vas voler, som avui grans. Ramon Muntanyola, Prévere. Sonet de Reus, en homenatge al doctor Alexandre Fries. Contra l'Herodes has alçat el crit. Brandes la llança per l'infant que plora. Per tu, les mares duen flors al pit. Gran Alexandre, que cap vent no acora. El teu imperi és alat, florit, un eixam d'àngels en defen la vora. Tu, ciutat clara, te n'has enriquit de les conquestes i els trofeus. Ja és l'hora dels homenatges a la senectut d'aquell qui feia salva la salut amb l'honradesa del solell de casa. Doctor Alexandre Fries, pel teu nom s'il·lumina el somriure de tothom i el prim aixeca, més ardit, l'espasa. Ara el Josep Maria Roig ens deleitarà, com ho ha fet abans la Victòria, amb l'escrit del doctor Alexandre Fries. Els amors de la meva vida han estat, després de Déu, la família, Reus i els infants. Aquests amors foren tan grans que m'han hipertrofiat el cor, que ara resta destrossat pel dolor de la pèrdua de tots els meus. Mentre l'enyorament entenebra els dies que lentament transcorren en una transfusió d'amors, desitjo dedicar el temps que em manca per agrinar encara per aquesta vall de llàgrimes exclusivament al meu Reus estimat i als infants. Reus, 22 de juliol de 1944. Moltes gràcies, Josep Maria. I ara sí, per acabar, hi ha un escrit molt emotiu. Jo m'emociono molt quan el llegeixo, perquè l'he llegit moltes vegades, perquè abans de llegir jo ho he de llegir molt tot, eh? No us penseu que... En fi, i aquest és, el trobo molt elegant, molt emotiu, i es nota que hi ha una grandíssima estimació envers aquesta persona per part de Josep Maria Guix Sugranyes. Es titula In Memoriam i està publicat al Setmanari de la Ciutat de Reus l'any 1963, any de la mort del doctor Fries. Hombre de ideas claras, de sentimientos limpios. El doctor Fries se nos ha ido quietamente dejando una estela de buenas obras, de caballerosidad, de apasionado amor a su Reus en la madrugada fría del 26 de febrero. Cuando en el campanario acababan de dar las 4. El día amaneció gris, plomizo, triste, y los reusenses se fundieron y confundieron con ese luto del martes. A las 6 de la tarde, hora del entierro, hasta el cielo lloraba, con un llanto fino, suave, precursor de la primavera. El doctor Frías, helado en su mortaja, lo sabíamos vencedor, por Reus y sus niños, de muchos fríos, frialdades e inviernos del alma. A no dudar, encogido en su féretro, camino del campo santo que tanto frecuentó y cuidó, cansado de tanto bregar, anhelante de paz, esperaría gozoso el miércoles de ceniza para hacerse, al fin, polvo con los suyos y ver, de algún modo, los almendros en flor de una eterna primavera. Así sea. Bueno, y ya está. Gracias. Moltíssimes gràcies per haver-nos, bueno, donat aquest suport amb la vostra assistència a l'acte.
Gràcies perquè heu fet possible que ens... Bueno, jo m'he sentit i suposo que el Pere també molt a gust. Estem entre amics, amb una gent fantàstica, recordant una persona tan, que va fer tant, tant per la ciutat, per nosaltres i pel ser humà. Tanta falta que fa en aquests moments tan difícils de treballar aquest humanisme i aquesta estimació per l'altre. Gràcies de nou i fins a propera.